Hola a tots i totes, en este vídeo anem a aprendre els compassos simples, en concret la seva classificació. Això en l'examen vos sol eixir i en els exercicis en forma de taula. En esta taula anem a anar mirant-la poquet a poquet. En la primera part de la taula el que vos apareix són el compàs. En este cas 2x4, 3x4 i 4x4, que són els compassos simples que solem fer a classe. Tots en comú tenen el que és el 4. 4 significa negre. 2 negres en el 2x4, 3 negres en el 3x4, 4 negres en el 4x4. La primera columna és la unitat de compàs. Què és la unitat de compàs? Estareu preguntant-se. Bé, doncs la unitat de compàs és quina figura cap en tot el compàs. El primer compàs que ens apareix, per exemple, 2x4, ens diu que caben 2 negres, perquè ja vos he dit que negre significa 4, 4 significa negre. 2 negres a què és igual? A una blanca, és a dir, en el compàs de 2x4 la figura que cap és una blanca. I ara, igual en el 3x4. 3x4 vol dir 3 negres. Quina figura dura 3 negres? La blanca en puntet. Figura de compàs, blanca en puntet. I ara anem a veure en el 4x4, que caben 4 negres. Quina figura és igual a 4 negres? La redona. Unitat de compàs o figura de compàs, la redona. I això és tot. Això és la unitat de compàs. La resta d'apartats ja veureu que van a ser extremadament fàcils. El següent és unitat de temps. Què és la unitat de temps? Doncs bueno, primer que tot haurem de saber quants temps té cada compàs. El 2x4 té 2 temps. I ara anem a veure quina figura cap en cada un dels seus temps. Pues la negra, com havíem dit antes, 2x4 significa 2 negres, així que en cada temps cap una negra. I en el 3x4, pues si té 3 temps, cada temps és una negra també. Unitat de temps del 3x4, la negra. I adivineu, què serà en el 4x4? Efectivament, negra. En el 4x4 en cada temps cap una negra. Els 3, la unitat de temps és la mateixa. I ara anem en la tercera columna, que és la unitat de subdivisió. Aquesta me'n recordo aquí en classe. Ui, i què és això, Àngela? No sé què. Doncs hem d'agarrar la unitat de temps i subdividir-la. Si una negra la dividirem, què serien? Corxeres. És a dir, que la unitat de subdivisió, sols podem ficar una, és la corxera. I és així en totes, perquè en totes la de temps és una negra. I ara la última columna, que és el tipus. Doncs per saber el tipus anem a pensar en com duguem el compàs. Com duguem el 2x4? Peguem una baix i una dalt. Quant és? 2 colps, per tant és binari. Bi significa 2. El tipus, el 2x4, és un compàs binari. I el 3x4? Doncs peguem un baix, un al costat i un dalt. En total 3. Ternari. Ter significa 3. 3x4 és un compàs ternari. I el 4x4, quants colps peguem? En forma de creu. 4 colps. Per tant, és un compàs quaternari. Quater significa 4. Cuideu que ningú fique terciari o coses així que vos conec. Com heu vist, és molt més fàcil del que pensàveu i ja ho havíem vist en classe, però per si acas. Adeu, molta sort i mos vegem. Besets.